Hola, molt bon dia a tots i a totes. Jo soc Ruth i acabem d'encetar un nou any i he triat una publicació del 2018 que m'ha impactat especialment. És un llibre que en principi no m'ha cridat l'atenció ni per la seva autora, ni per el títol, ni tampoc per la seva coberta. Però és un llibre que quan comences a llegir-lo no pots parar fins al final, t'atrapa des del primer moment. L'autora, Eva Baltasar, és una autora que ha escrit molta poesia i aquesta és la seva primera novel·la. El títol és important per Magel, perquè per Magel és un tipus de sòl específic de les zones glaciars i de les zones d'alta muntanya que sempre està congelat. I és una clara metàfora de l'estat anímic de la nostra protagonista. La coberta, com he dit, tampoc crida l'atenció perquè és una coberta molt senzilla que no ens dona cap pista del que va el llibre. Això té una raó de ser i és que l'editorial ha decidit que tots els llibres que es publiquen van a tindre el mateix tipus de coberta en diferents variacions com el color, per exemple, com aquest llibre, que és igual però en roig, perquè estan tan convençuts de la qualitat literària de les seues publicacions que no necessiten cap floritura. Això és algo molt arriscat avui en dia, ja que sabem que molts lectors, si la portada no els agrada, no van a agafar-lo ni llegir-lo. I és un error perquè després es perdren lectures molt interessants com aquest llibre. La història que ens conta és la història d'una jove lesbiana amb tendències suïcides i ens narra la seva vida d'una manera molt honesta, molt sincera, en primera persona. Ens parla de les seues frustracions, del seu amor per la lectura, per l'art. Es parla també de la seva família, d'una mare superprotectora i una germana que té una actitud aparentment superpositiva contraposada a l'actitud de la pròpia protagonista, que aparentment és molt negativa i autodestructiva. I dic aparentment perquè, a pesar que ella constantment està parlant de la seva intenció de suïcidar-se i acabar amb la seva pròpia vida, ella sempre troba alguna excusa per a no arribar a aquest tràgic final. I a més, viu la vida d'una manera molt intensa, amb l'excusa de que tal vegada un dia arribarà aquest tràgic final. I el més interessant no és ja la història en si, que ens pot interessar més o menys, sinó més que la història és com conta la història. És un estil i un llenguatge molt senzill, amb alguna metàfora senzilla també, que ens atrapa al lector perquè parla d'una manera molt directa, com tal vegada podríem parlar nosaltres amb els amics, i no té pens en la llengua, i si té que dir alguna paraula malsonant la diu, i això fa que connecte molt clarament amb els lectors. També el que m'agrada molt és el seu sentit de l'humor, ja que quan ella parla de coses que són tràgiques, parla d'elles amb un sentit de l'humor que fa que el que és tràgic resulta graciós. Entonces, la veritat és que passes una molt bona estona llegint el llibre, que a més se llegeix d'una sentada. És un llibre que no és molt llarg, a més és menudet, i comences a llegir-lo i no pots parar. Jo me'l vaig llegir en una vesprada i la veritat és que ho vas passar molt bé i em vas riure molt amb aquest llibre. Dir també que esta, com diu així al final, és la primera novel·la, és el primer volum d'un tríptic que continuarà amb dues novel·les més, que són Boulder i Mammoth, que tenen en comú que també les protagonistes seran dones que parlaran en primera persona. I fins així la recomanació d'avui, que la recomane 100% aquesta novel·la, i sols recordar-vos que us esperem així en les biblioteques de Gandia amb lectures com aquestes i moltes altres amb gustos per a tots.